Avui és un dia per estar orgullosos dels jugadors i de l'equip. Jo crec que han donat la cara en tot moment i no han baixat els braços, que era el més fàcil, i no ha passat. I segurament doncs, avui hem començat a guanyar algun dels partits que properament jugarem, perquè està clar que si cada cap de setmana doncs, afrontéssim amb aquesta ambició, amb aquesta actitud, amb aquestes ganes, portaríem més punts en el marcador. El partit en si, doncs, el rival marcat per les baixes, com nosaltres portem doncs, fa dos mesos, estirant juvenils, doncs, que també aprofito doncs, per agrair-los la predisposició que tenen a venir, la il·lusió i la motivació. Al minut 2 encaixem el primer gol, amb una jugada individual. Aixequem els braços, seguim endavant, empatem, encaixem l'1-2, empatem 2-2, i després a la segona part, doncs, quan el partit estava més igualat, fallem una ocasió molt clara que segurament doncs, ens hagués decantat el partit cap a nosaltres. No tenim aquest puntet de sort, i quan queden 10 minuts encaixem el 2-3. Bé, a partir de llavors ja fruit de la rauxa ens tirem a dalt, empatem, bueno, rebem el 2-4 i a l'última hora fem el 3-4. Hem d'estar satisfets i contents. Jo crec que jugant així, doncs, els punts que ens falten per certificar la permanència vindran més aviat que tard, i ja està.